en política no val tot i el govern no és que no comparteixi aquestes pràctiques, és que les rebutja frontalment, el 100% en renega directament i té una postura radicalment crítica amb el que s'ha conegut, repeteixo, en política no val tot, són pràctiques les que s'han donat a conèixer vergonyoses i absolutament reprovables. Aquest és, és un tema d'un partit, no en aquest tema concret, saben vostès que jo he intentat i, bueno, i he fet des del principi, he evitat fer valoracions concretes sobre, sobre cap partit polític, que es digui Esquerra Republicana o, o tingui un altre nom, però evidentment, com qualsevol altre, han d'arribar fins al final, eh, però precisament perquè és un tema de, de partit no, no aniré més enllà.